No és estrany que per Sant Jordi entrevistem en Genís Cinca, un escriptor manresà, i a més aquesta entrevista potser en alguns trossos ens sonarà a déjà vu, perquè parlarem d'un llibre que és La vida secreta dels nostres metges, però en la seva edició castellana, Vida secreta de nuestros médicos. Genís Cinca, benvingut a aquest dia de Sant Jordi. Moltes gràcies. Doncs és això, és una miqueta una reedició, en el que passa que aquest cop en castellà, d'un llibre una miqueta corregit i augmentat, que es deia abans, no? Sí, està ampliat. Més que un déjà vu, no només és una ampliació del llibre de la versió catalana, sinó la constatació que la medicina catalana dintre de l'espanyola ha tingut una influència definitiva. Dels 15 metges catalans que hi havia en la versió, bé, no tots eren catalans, algun aragonès, de la versió catalana, n'he tret 2 i n'he afegit 7, de purament castissos i castellans, que castellanitza el llibre, però evidencia que la medicina catalana ha fet anar de remolc a l'espanyola. És un fet molt curiós, però és així. Debuto en castellà, la qual cosa feia una il·lusió especial, i tu entendràs que explicar Brogi o explicar Trueta a Madrid té un morbo curiós. No, segur, perquè a més recordem que Moisès Broggi fins i tot va en una llista electoral en aquestes properes eleccions i no seria pas una llista espanyolista precisament, o sigui que és el que diu, és potser donar-los una miqueta aquesta visió perquè una persona com Moisès Broggi, centenari, 102 anys, em sembla? 103. 103 ja, i seguint, i que duri, té aquesta importància dins el món de la medicina. Jo la vaig veure fa poc, li vaig anar a portar un dels exemplars, perquè és un dels protagonistes, i li feia especial il·lusió saber que algú de prop de Madrid, on ell, en el front republicà, havia estat batallant com a cirurgià, podia tornar a reconèixer aquella història, que és, i això a Madrid no ho saben, on el Moisès Broggi va estrenar les primeres ambulàncies amb quiròfan. És un invent purament d'en Broggi i d'en Massons, un company seu d'aleshores que encara és viu també, amb 90 i escaig d'anys, que en el front de guerra encarreguen a la casa Renault algun tipus de vehicle que permeti operar els soldats en el front, o almenys que no se'ls morin en el camí, i que per tant puguin anar fent feina. Imagina't, un home que ve una imatge de calmat i de tranquil·litat i de que s'arriba als 100 anys via aquesta mena de filosofia budista, és el contrari, és un paio que ha viscut tota la vida anant amunt i avall, serveis d'urgència, una cosa terrorífica, i en canvi això et demostra que arribes als 100 anys de pura xiripa, que ha fumat, ha begut. Escolta, la fórmula no és aquella. Potser la fórmula és precisament anar molt ràpid, fer moltes coses, no drogar-se, però sí copes de vi i abans, com ell fumava, no? Un home que té un hospital al seu nom, m'imagino que deu haver-hi poca gent que tingui un hospital al seu nom en vida. En Broggi, com altres personatges, els 20 que conformen aquesta vida secreta de nuestros médicos, és un pioner, sobretot perquè l'any 35 els seus tiets polítics, el seu sogre, Joaquim Trias i Pujol, li proposa engegar una feina que segurament tindrà poc futur, perquè se li ha ocorregut miraculosament la visió d'un servei d'urgències, on si trenques una cama puguis anar en un moment donat a que t'atenguin, les 24 hores. Diuen, però això no tindrà èxit, perquè fins ara els metges a les 2 del migdia tanquen i si et passa alguna cosa no pots anar a l'hospital fins a l'any demà. Això fins l'any 35 era així. Però, per primera vegada a nivell mundial, el Clínic de Barcelona ofereix a les 24 hores un servei d'urgència i li encarreguen la tasca a l'últim mono, que és el Moisès Broggi. Està dient que el senyor que va ser pregoner de la Festa Major de Manresa de fa uns anys va ser el que va crear el servei d'urgències, però no a Catalunya, sinó pràcticament a nivell mundial. Sí. Això no existia ni als Estats Units, ni... No, què va. Als Estats Units el metge anava a casa, que és el que aquí també es produïa, però mai es havia produït el factor contrari, que és el mateix cas del doctor Dexeus. A nivell mundial també, el doctor Dexeus trenca el tòpic de que les dones aniran a parir a casa. O sigui, és el doctor que va a visitar a la partera. Això s'inverteix, perquè se li mor una amiga seva, molt estimada, en una casa particular, i decideix que no són raons higièniques suficients les que ell té per haver evitat aquesta mort. I aleshores decideix crear una clínica puntera a l'avinguda Tibidabo, aleshores als afores de Barcelona, on les seves parteres puguin anar a ser assistides
i ell no s'hagi de moure tot el dia amb un maletí de 24 quilos. Tots aquests personatges tenen visions que, ostres, són els Bill Gates de la medicina. És que em sorprèn tot això que em diu Genís Cinca, perquè de la llista de 20 metges que hi ha en aquesta edició castellana, de Vida secreta de nuestros médicos, clar, Santiago Ramón y Cajal, Gregorio Marañón, són noms que ens semblen mítics de la medicina, no? Són mítics. Ho són, però vull dir, i tots aquests que vostè ens està explicant ara, a Madrid no saben qui és un senyor Moisès Broggi i el senyor Deixeus m'imagino que els hi sona. Sí, saben qui són, els hi sona, però no se'ls hi ha donat l'esbombament que ha tingut un Santiago Ramón y Cajal, que és aragonès, no és de Madrid, o un Marañón, o un Severo Ochoa, que són un altre Premi Nobel, com el Cajal. En canvi, en Trueta, que hagués pogut ser un Premi Nobel, que de fet ho va estar a punt de ser, per la barroeria de la Casa Reial Espanyola, de la sueca, i de l'ínclit pensador gallec Salvador de Madariaga, no va poder obtenir el guardó. Per què? Per raons polítiques, perquè Trueta era català, era catalanista, a més, que és un pecat capital, però s'ho mereixia. I en canvi Trueta, a nivell universal, és el científic que avui dia encara és vigent, perquè el seu invent de les ferides tancades per arma de guerra encara s'utilitza en atemptats terroristes. Quan algú es fereix per arma de foc, s'aplica el mètode Trueta, encara avui dia. En Trueta és vigent, com és vigent la teoria de la neurona descoberta per en Cajal a Barcelona, per cert, descoberta a Barcelona, on no hi ha pràcticament ni una placa que digui que en Cajal va descobrir això, perquè en Cajal no era catalanista. O sigui, quan és catalanista ho que no, perquè allò, i quan no ho és, perquè no ho és. Estem al país de la política, prou d'aquesta política i exalcem aquests personatges que han fet coses importants. Un altre que ha fet una cosa universalment reconeguda encara ara és el psiquiatre d'un capítol de Grandes Desconocidos, l'Emili Mira, que per raons polítiques, per ser republicà, es va veure exiliat al Brasil i a l'Argentina, on és famosíssim i en els seus llibres estan descatalogats perquè no es troben. I en canvi aquí estan descatalogats perquè no hi han sigut mai. Per tant, m'entens? I l'Emili Mira què s'inventa? Quan tu vas a treure't el carnet de conduir i amb 2 llapisos, o avui dia està informatitzat, o amb 2 boletes fas anar simultàniament per una carretera irregular, 2 boletes, una per cada banda, aviam si no surts del límit. Exactament, això s'ho inventa als anys 20 el doctor Mira per fer passar els primers testos psicotècnics als conductors d'autobusos a Barcelona. Avui dia, un conductor d'autobús, de cotxe, de ciclomotor, que vagi a treure's un carnet de conduir a Tòquio, a Nova York, a Barcelona, a Manresa, utilitza encara el sistema miokinètic inventat per l'Emili Mira. No ha millorat ni desmillorat, és el mateix. Abans es feia amb uns llapisos i ara es fa sistema informàtic. És un altre pioner nostre, que no només no és reconegut, sinó que ningú sap qui és. No només nosaltres, que no som metges, sinó els propis metges o els estudiants de medicina. Per tant, és un cas espectacular, universal, que cal fer conèixer. Espero que el llibre en castellà ajudi una mica més a esbombar personatges que jo crec que s'ho mereixen. Vostè ha anomenat fa un momentet Grandes Desconocidos i ho ha dit en castellà, i això es deu a que el llibre en castellà està dividit en aquests capítols de 3 científics en cada bloc, superclàssics, grans desconeguts, artistes del bisturí, pioners, lluitadors i supervivents, els més excèntrics, personalitats úniques, ordeno y mando, afegeix aquí, bueno, és que clar, i científics genials. Digues. Eduard, digue'm de tu, Doncs, Genís, som-hi. O sigui, els ordeno y mando són 3 personatges per mi estel·lars en el llibre, que són el Carlos Jiménez Díaz, que a Madrid és el gran metge del franquisme, que per cert era republicà. Hem descobert que era republicà. Es canvia de jaqueta, a Madrid hi ha una certa facilitat per canviar de jaqueta. La qual cosa a mi em sembla bé, sempre i quan s'hagi fet el que ha fet en Jiménez Díaz als anys 40, que és canviar-se de jaqueta i decidir muntar el sistema clínic espanyol millor que mai hi hagi hagut, i ho aconsegueix. Es fica a la butxaca el sistema franquista i mitjançant una personalitat tremenda, com l'altre personatge que l'acompanya, el doctor López Ibor i el gran Agustí Pedro Pons, que aquest és nostre, crear mitjançant l'ordeno y mando, o sigui, aquí estic jo i aquí mano jo,
aquest sistema individualíssim i personalíssim de sanitat, que té només un nom, Carlos Giménez Díaz. Com a Catalunya ho és en Pedro Pons, ningú mor a Catalunya sense que el vegin Pedro Pons, que viatja amb cotxe amunt i avall, el porten per assistir a malalts terminals. Semblava que et donés l'extremunció en Pedro Pons, ja t'obria les portes del cel, no? I el mateix que López Ibor, el gran psiquiatre també, la gran bèstia negra del franquisme, junt amb el Vallejo Nájera. El que passa és que en López Ibor era molt bo i en Vallejo Nájera era un fanàtic feixista realment dolentíssim. No. Veiem que hi ha molt a parlar, ens estaríem aquí molta estona repassant els noms i ja per anar enllestint, perquè és que si no, no acabarem. De tots aquests personatges, el que ens ha dit fins ara el Genís, és una miqueta la seva història, el que se sap o s'hauria de saber d'aquests grans metges i grans científics. Però el bo és que el llibre també aporta molta informació que no se sap, aquell detall secret, no? El tema que deia de Trueta, per què els intríngulis... Eduard, cap d'aquests personatges, o sigui, no hi ha inclòs cap capítol, cap personatge que no tingui un secret. Si no tenia secret, no entrava en el llibre. Perquè cada personatge que té secret té també una gran rebel·lió interna que fa que esdevingui pioner en algun àmbit. En Rafael Lorente de No, un gran desconegut també, capítol 20 del llibre, és el metge amb més mala llet i més mala educació que hagi donat el panorama mèdic universal, però el seu secret era aquest. És l'únic deixeble de Cajal que s'atreveix a contradir la seva teoria de la neurona. I això l'exilia. No només l'exilia, sinó que el condemna de per vida a una mort civil, que és que mai serà reconegut ni tan sols nomenat pels seus col·legues Nobel, quan ell havia de ser també un premi Nobel i potser molt millor que altres. Per tant, demostra que secrets com aquest o enfonsen a personatges o els exalcen a la glòria de l'èxit, però, en fi, cadascú té la seva història. Jo crec que hem donat arguments més que suficients per fer d'aquest llibre, d'aquest Vida secreta de nuestros médicos, o la seva versió catalana, La vida secreta dels nostres metges, un llibre interessantíssim per adquirir aquest dia de Sant Jordi o quan sigui. Ara toquen les dues preguntes de rigor, aquelles que diuen de manual, de periodista. Com que el Genís Cinca també és periodista, m'imagino que gairebé jo podria marxar i se les fes ell sol. La de manual primera és: per què metges? Que ja l'hauríem d'haver fet abans. I després de metges ve alguna altra professió? O per què ens centrem en els... Perquè, primer, Barcelona i Catalunya és capital mundial de transplantaments. Gràcies al doctor Gil Vernet i al doctor Queralbs. Mai se'ls havia fet un reconeixement periodístic reinterpretant la seva figura, per exemple, i entenent el per què, avui dia, Barcelona és capital mundial de transplantaments. És fort i és greu a la vegada que en aquests dies s'estigui parlant de retallades sanitàries, quan precisament és la darrera cosa que un govern hauria de fer, perquè ha costat molt i en moments de gran dificultat, any 65, primer trasplantament de ronyó a Barcelona, amb rates al clínic i un matamosques. Gil Vernet i Queralbs ho aconsegueixen. Estem a la culminació i el reconeixement i a la celebració del fet de que siguem capital mèdica d'alguna cosa. I tota aquesta història mèdica no s'ha explicat. Jo creia necessari, i encara ho crec, insistir en aquesta temàtica. Poques coses que tenim de bones, pintors, actors i científics, aprofitem-les, no? En polítics no m'hi ficaré més perquè n'estic fins al capdamunt, però en tema mèdic i científic, escolta'm, és l'única cosa que realment, amb un valor real i positiu, podem oferir al món i a la humanitat. I és nostra, i l'hem d'aprofitar.